Ens trobem al Centre Cultural d'Acció Cultural del País Valencià, així al Centre Històric de València, amb Carles Monclús, per parlar de l'Escola d'Animació d'Acció Cultural del País Valencià. En principi pots contextualitzar-nos, Carles, sobre l'Escola d'Animació. Acció Cultural és una entitat constituïda l'any 1978, dedicada fonamentalment a la recuperació de la llengua i la cultura del País Valencià. Els primers anys, ja Acció Cultural va estar molt vinculada a l'àmbit del lleure i de l'educació no formal i va decidir, a banda de fer uns campaments a l'estiu de joves, constituir l'Escola d'Esplai. Després passaren els anys i l'Escola d'Esplai deixà de funcionar, però des de fa 3 o 4 anys hem, com a entitat, assumit la necessitat de posar en marxa l'Escola d'Animació. Per què? Perquè en el País Valencià la majoria de la formació que s'està fent en lleure s'està fent en la llengua del castellà. El valencià pràcticament ha desaparegut de les escoles de lleure i això té unes fortes implicacions després per a les activitats de lleure, ja que els monitors i monitores formats no tenen recursos en valencià. Per a nosaltres és fonamental que l'àmbit del lleure, l'àmbit de l'educació no formal, siga un àmbit de recuperació de la llengua. Des dels anys de l'anomenada transició democràtica, en l'escola, d'alguna manera, sí que s'han produït avanços significatius en quant a l'ús de la llengua. Però, al contrari, en l'àmbit de l'educació no formal, en els últims anys hem vist una pèrdua d'ús. Pensem que és fonamental recuperar-ho. Carles, me fa referència al meu ment a com a la primera colònia escolar valencianista de Sant Pau d'Albocàsser, com el moviment d'utilització de la llengua a l'esplai anava unit també a el que eren els mestres del moviment Freinet, el Carles Salvador, Enric Soler i Godes. Podem dir que també n'hi ha un component de renovació pedagògica o d'escola nova dins dels plantejaments pedagògics, a més del tema lingüístic? Per a nosaltres és fonamental això, vull dir, nosaltres no podem entendre, jo no puc entendre l'escola d'animació tampoc d'acció cultural, no podem entendre l'animació sociocultural sense vincular-la a valors i a una pràctica activa, educativa. Per tant, a banda de la recuperació de la llengua, la defensa del feminisme, la lluita contra tot tipus de discriminació, la lluita contra el racisme, contra la xenofòbia, contra el feixisme, en definitiva, per a nosaltres és fonamental, però també com ho fem. És a dir, nosaltres, la nostra manera de treballar en la nostra escola d'animació és fonamentalment activa i seguint totes les línies de renovació pedagògica a les quals molts de nosaltres, com jo, hem estat vinculats, que he estat des de la meva joventut vinculat als moviments de renovació pedagògica del País Valencià. Precisament en aquesta línia de vincular en el passat, l'Escola d'Animació d'Acció Cultural ha aprovat la Junta Directiva posar-li com a nom a Escola d'Animació Ferran Surriaga, en homenatge a Ferran Surriaga, un referent tant en l'educació no formal com en el moviment Freinet en el País Valencià. Carles, quins tipus de formació, cursos en concret, podem trobar a aquesta escola i també quin és el perfil de l'alumnat i crec que també interessant el perfil del professorat. A veure, els cursos que estem impartint actualment, estem impartint els cursos oficials que estableix l'IBAG, és a dir, el de monitor d'activitats de temps lliure infantil i juvenil, el de director d'activitats de temps lliure, director o directora d'activitats de temps lliure infantil o juvenil, i el de formador d'animadors, formadora d'animadors. També hem començat a impartir algun curs de formació permanent nostre, com el del teatre social aplicat a l'animació juvenil. I la voluntat
és començar també a fer altres cursos de formació permanent vinculats a cultura popular, a recuperació de tradicions, a tallers, a ferramentes, però de moment els que estem impartint són estos quatre. El perfil de l'alumnat és variat, com tots els cursos d'animació. Hi ha des de persones molt jovenetes que volen obtenir el títol de monitor, però també hi ha persones més majors. En general podríem dir que la gran majoria són persones, moltes d'elles estudiants de la universitat en l'àmbit educatiu. Jo diria que un percentatge important són estudiants de magisteri, de pedagogia, d'educació social, però evidentment no sols d'aquest àmbit. Hi ha altres persones vinculades a moviments d'escoltes o moviments júniors o moviments que també venen a la nostra escola formant. Sí que nosaltres deixem clar que és una escola que forma en valencià i en recursos en valencià, i aleshores les persones que venen ja saben quin perfil de formació fem. Respecte al professorat, és professorat vinculat des de fa molts anys a l'àmbit de la intervenció en joventut i amb molta experiència. Tant persones que tenen inclús o que estan treballant en algun ajuntament en l'àmbit de joventut, persones que és un professorat format i al qual també seguim treballant la formació. Carles, tu has estat molts anys professor del mòdul professional del tècnic d'animació sociocultural en Espanya. Quina ha sigut la teua experiència de quasi 25 anys formant animadors socioculturals i animadores? Bé, per a mi, com a experiència vital, ha sigut una experiència impressionant. Què podria dir del TASOC? Doncs que a mi l'alumnat m'ha ensenyat moltes coses i jo he gaudit molt formant aquest alumnat. Què podria dir de la titulació? És una titulació en la qual hi ha molta inserció i no sé per què els últims anys està fallant un poquet la matrícula. És una cosa que igual caldria que ens preguntaren què passa a nivell social, que igual l'animació no és tan valorada com a paraula enfront d'altres paraules com la integració, però de fet la gran majoria del meu exalumnat que he tingut en les meves aules està treballant en aquest àmbit. Quines són per a mi les coses fonamentals de com treballar el TASOC o què és el que per a mi ha sigut més important en el TASOC en aquests anys? És formar persones compromeses en aquesta societat, compromeses en la possibilitat de transformar aquesta societat cap a una societat més justa. La meva major satisfacció és veure com molts xics i xiques que han vingut al cicle després me les he trobat vinculades a entitats ciutadanes, vinculades a entitats sense ànim de lucre, vinculades inclús treballant en l'àmbit públic en ajuntaments i en un fort compromís social. Crec que no es pot entendre l'animació sociocultural sense compromís social. I això jo crec que ho hem fet i ho hem treballat en el dia Jordi de Sant Jordi. Jo crec tampoc puc parlar de mi com a persona, sinó l'equip de treball que hem estat molts anys. Jo crec que per a mi això és el més fonamental. Després hi ha hagut gent que me l'ha trobada també en la universitat, seguit formant-se en treball social o en educació social, però sempre tenien aquesta marca, aquest sentit de compromís que sí que havíem, crec, en la majoria de casos lograt transmetre. Per a mi això és el fonamental. Moltes vegades en educació centrar-se només en els continguts, que evidentment són importants, no pot haver formació sense continguts, però no centrar-se en els valors no forma bons professionals. Els professionals de l'àmbit social, una part fonamental és formar-la en els valors i en el compromís. En el compromís en les persones, cadascuna de les personetes que tindran davant, però també un compromís en la societat. I això, quan abans hem parlat de l'Escola d'Animació d'Acció Cultural, també ho tenim present així. Vull dir, és aquest mateix enfocament. Per a nosaltres és molt important el tema dels valors. Carles, tu vas publicar tota la teva experiència en el llibre Animació i Gestió Cultural. Més que del llibre, m'agradaria que ens parlares del quin és per a ti el paper de la cultura en la societat, en les comunitats humanes. El llibre Cultura, Animació i Gestió Cultural
bàsicament era un recull de tot allò que jo havia, del meu enfocament, de l'enfocament que li havia donat durant 20 i pic d'anys al mòdul d'animació cultural, primer que es deia en el TASOC, i animació i gestió cultural els últims anys en animació sociocultural i turística. A veure, per a mi, en cultura hi ha hagut com dos enfocaments, no? Un, el de garantir el dret d'accés a la cultura, allò que s'ha anomenat democratització de la cultura, després de la Segona Guerra Mundial o ja en l'estat espanyol en les missions pedagògiques durant la Segona República, aquest enfocament de portar les activitats culturals a les persones com a dret. Però per a mi, sent important aquest enfocament, per a mi l'enfocament que em pareix més interessant és aquell que es va plantejar a partir dels anys 60, que és el de la democràcia cultural. És a dir, garantir el dret a les persones a participar activament en la cultura, a ser constructors de cultura. Per a mi això és el que li dona sentit a l'animació sociocultural. I en aquesta construcció de la cultura, en aquest tenir dret com a persones, com a ciutadans, com a ciutadanes, a crear cultura, a participar, és el que obri un camí a la cultura com un espai de transformació i de construcció comunitària. És a dir, quan, per posar exemples així anant més al dia a dia, quan un grup de persones es reuneixen per a fer teatre, per a crear teatre o per a fer un taller de fotografia participativa o de vídeo participatiu, estan creant cultura, però al mateix temps estan reflexionant sobre la seva realitat. I reflexionar sobre la seva realitat és un primer pas per a poder-la transformar. Aquest paper de la cultura, que moltes vegades ha sigut oblidat, inclús per ajuntaments, per administracions suposadament d'esquerres, aquest plantejament participatiu, la necessitat de la cultura com un espai de trobada comunitària on les persones s'ajunten per crear i reflexionar sobre la realitat, per a mi és el que major potencial té. A mi realment això és el que m'interessa. Més m'interessa, sense oblidar que, evidentment, per a que la gent cree, primer, també o paral·lelament, ha d'estar veient obres culturals o artístiques de qualitat que són les que li motivaran a crear. És a dir, és impossible pensar en creació si no hi ha un cine professional que arriba a la gent de qualitat, que mostra referències estètics, si no hi ha un teatre professional. És a dir, evidentment l'administració també ha de garantir la democratització de la cultura, perquè és allò que permetrà, que motivarà que hi hagi gent que faci cultura, que creï cultura, sobretot en l'àmbit estem parlant de les arts. En l'àmbit del patrimoni també la possibilitat de reinterpretar el patrimoni i recrear-lo i construir nou patrimoni col·lectiu assumit per la col·lectivitat també per a mi és un element fonamental de transformació de la cultura i dels valors que impregnen la cultura. Per a transformar la societat, una de les coses fonamentals també és transformar aquells valors que impregnen la societat. I això implica transformació del patrimoni col·lectiu. Molt bé, Carles, doncs moltes gràcies per haver compartit amb nosaltres el teu treball actual i la teua experiència professional. Si vols dir alguna cosa per tancar l'entrevista, tens la paraula. És un treball, l'actual meu en l'Escola d'Animació no és formalment un treball, és un treball de voluntariat i de compromís, ara que estic jubilat, perquè pense que és important per a aquest país valencià, la recuperació de la llengua, el recuperar l'espai de l'educació no formal i que aquesta recuperació de l'espai en valencià estiga carregats de valors igualitaris en un moment en què realment socialment ens preocupa l'avanç de discursos d'odi, de discursos totalitaris, de discursos que rebutgen els drets de les persones. Només des d'una societat ben travada, ben cohesionada i en xarxa podem respondre a aquest futur que a curt termini no veiem massa esperançador.